Doncs aquest mapatge és un dels resultats de la investigació que hem realitzat amb la Perifèrica, que és una cooperativa que treballa sobretot en temes d'educació comunitària. La investigació tracta de la participació juvenil en clau de justícia global i llavors en concret el mapatge són 5 mapes que visibilitzen actors i espais de referència per a les persones joves en qüestions de justícia global que són de lluita feminista, de justícia ambiental, de la lluita antiracista, són més o menys aquestes temàtiques. En cada mapa trobem aquests puntets i a la següent pàgina explicació de cada espai o actor de referència, amb un enllaç per poder també visitar la pàgina web que tinguin o, si és el cas d'un influencer, la seva pàgina, perfil d'Instagram, etc. Les xarxes socials són l'espai on les persones joves més interactuen i on més s'informen de temes d'actualitat i on més es polititzen també. De fet, l'estudi visibilitza que les xarxes socials són en si mateix un espai d'activisme, un espai on es dona una immediatesa d'intercanvi de perspectives a temps real, que també possibilita una diversitat d'opinions i un diàleg que pot ser també molt enriquidor. Llavors, creiem necessari que hi hagi referents en lluites socials i d'activisme, també per contrarrestar l'actual panorama d'opinió pública polaritzada i de violència, al final, que accentuën moltes d'aquestes plataformes.